Enguany farà 5 anys que va començar les seves primeres passes al projecte d'harmonització d'estàndards de cures en atenció primària, o també anomenat ARSP. En aquell moment, el 2017, eren precisament 17 infermeres d'arreu de Catalunya amb bagatges i experiències laborals dins de la infermeria molt diverses i que tenien un gran repte per davant. Aquest gran repte era donar visibilització de la tasca infermera. Allò no va poder ser possible, aquelles primeres passes, sense l'ajuda i el coneixement i l'expertia de les infermeres del projecte del programa d'Ares Hospital, o també anomenades superusuàries. Amb el temps, com totes les famílies, van canviant, van fent-se més grans. Ara són 27 infermeres, de gairebé la majoria dels proveïdors de serveis d'atenció primària. I com hem fet per donar resposta i portar a terme aquest repte que teníem per davant? Doncs primerament amb un llenguatge molt més proper amb el dia a dia dels professionals i fet a casa nostra. I a més amb una eina molt potent. Aquesta eina són els plans de cures estandarditzats per motius de salut. Aquesta eina té una sèrie de característiques, que és donar-nos seguretat a la presa de decisions i en la nostra pràctica habitual. A més, és equitativa en la prestació de cures allà on visqui la ciutadania. A més, ens ha de portar coneixement, ens dona coneixement als professionals, transformar-la en evidència científica, la mateixa evidència científica que fem servir per crear-los. Arribat a aquest punt, allò que era un projecte de futur se'ns va convertir en un programa real que s'ha anat implementant gradualment al llarg de tota l'atenció primària de Catalunya. De fet, aquest mateix mes estem d'aniversari. Aquests dies passats hem fet 3 anys del primer pilot, la primera aposta de llarg, que es va dur a terme al CAP de Joanic de Barcelona i va ser una gran experiència realment per tots nosaltres. Allò va ser el tret de sortida per fer aquesta implementació gradual a tota l'atenció primària. Parlem d'equips d'atenció primària, parlem de serveis de PADES, de CIR, fins i tot serveis penitenciaris. I com ho vam fer? Pues anant als centres, estan al costat dels professionals, a les consultes, en el seu lloc de treball fent formacions, a més, donant aquest coneixement en les universitats, a les nostres noves generacions, i adaptant-nos en el moment, abans de la pandèmia i després de la pandèmia. Com tots ens vam veure parats amb aquesta situació nova que ens va colpejar i que ens ha portat aquí, el Covid-19, ens vam haver de reinventar. Reinventar-nos, fins i tot el nostre logo es va reinventar per fer resposta a la situació del moment. Vam estar coordinant i formant part d'equips de PCRs, de centres de vacunacions, amb els equips, salut laboral, però mai hem perdut de vista la nostra essència, que era donar resposta a les necessitats. En aquell moment, la necessitat cabdal era el Covid i vam haver d'implementar i harmonitzar un pla, el pla lligat als problemes relacionats amb el Covid-19. De fet, va ser tan urgent que ho vam haver de fer sense les eines que, afortunadament, aquesta pandèmia ens ha donat amb el temps, aquestes eines informàtiques. Va ser per telèfon, per xat, per correus. Però la intenció era donar resposta a les infermeres amb aquella nova patologia que havien de manegar de forma desconeixedora les consultes. Des de l'atenció primària de salut vam viure la pandèmia pel Covid-19 amb por i amb incertesa. Amb por perquè no sabíem què era allò al que ens podíem enfrontar, i amb incertesa, doncs, perquè no teníem clares quines eren les línies de cura que havíem de seguir de cara als nostres pacients.
A més, per infermeria això suposava una feina extra, un sobreesforç, ja que la nostra forma habitual de relacionar-nos amb els pacients era sobretot presencial. I clar, això va quedar relegat en un segon terme degut a aquesta pandèmia. Va prendre protagonisme l'atenció telefònica i tot això doncs, va fer que ens produïssin certs canvis que per nosaltres doncs, també ens va produir certa incomoditat. Davant de tota aquesta foscor, les infermeres clíniques territorials ens van aportar llum en forma de plans de cures. Ho van fer, a més, en un període de temps rècord i ja a l'abril estàvem treballant amb el pla de cures de risc d'infecció per Covid, sospita d'infecció per Covid i infecció per Covid, disminuint així la variabilitat en la prestació de cures dels professionals d'infermeria. Clar, a més, teníem un altre hàndicap, i és que havia una alta demanda dels usuaris que patien aquesta patologia i ens vam veure obligats a buscar recursos adaptant entorns no sanitaris en centres aptes i que fossin, a més, confortables per dur a terme aquesta atenció, no només pels usuaris, sinó també pels professionals. I va ser precisament aquí on els plans de cures van ser bàsics i indispensables, donat que no només reduïen la variabilitat, com ja hem dit, sinó que a més dotaven de seguretat i de confiança en la presa de decisions dels professionals, independentment de que tinguéssim més expertesa o més coneixements en el tema, perquè aquests ens indicaven en tot moment què havíem de fer i per quin motiu ho havíem de fer. Llavors, com tot, va anar avançant, semblava que el coneixement estava una miqueta més assentat, però ens vam adonar de que cada cop més eren els pacients que ens comentaven o ens manifestaven sintomatologia relacionada amb la patologia que en un principi ja havíem deixat resolta. Què vam veure? Que no tot restava en el procés agut, sinó que de forma contínua oscil·lant aquestes manifestacions continuaven existint. Per tant, el que necessitaven aquests pacients era un seguiment perllongat en el temps. I un cop més, el programa ARES i les infermeres clíniques territorials ens van aportar un nou pla de cures, que era el de la Covid persistent. Aquest era molt útil, a més, perquè ens permetia diferenciar no només això, sinó del que era una seqüela pròpia de la malaltia. En resum, i sense cap mena de dubte, en els moments que ens van tocar viure, tant de neguit personal com professional, el tenir una eina com el pla de cures estandarditzat va suposar, sense cap mena de dubte, un recolzament fonamental per mantenir la qualitat en l'assistència de tots els professionals d'infermeria que estàvem en l'àmbit assistencial. Bé, jo entro a l'ARES com a infermera clínica territorial a la quarta onada i em sorprèn gratament veure l'entusiasme, el dinamisme i la capacitat de treball del grup, tot i el context en què estàvem vivint en aquells moments i que havíem viscut. Només dir-vos que en aquell període, a banda dels plans de cures pròpiament Covid, es van harmonitzar 54 plans de cures més dels 189 que hi ha en l'actualitat i que actualment en tenim uns 90 que estan a la retaguardia que els estem treballant. I quan veus això dius, uf, jo això no ho atrapo, però no saps com et trobes ja dintre perquè el dia a dia empeny i la realitat impera, no? I cal donar resposta a les necessitats que han sorgit arrel de la Covid, com és l'increment de les addiccions, els dols mal tancats, el malestar vital, la solitud no volguda, com també s'ha de donar resposta a totes aquelles altres necessitats i demandes que ens arriben per part dels professionals, no només dels equips d'atenció primària, sinó també des dels centres d'atenció a les drogodependències, des del PADES, des de les gestores de casos, des dels centres penitenciaris, i doncs, també es van harmonitzar doncs, el pla de cures de consum d'alcohol, de reacció vacunal, el post-ictus, per dir-vos en alguns. I dir que l'ARES es nodreix i creix gràcies a les aportacions i les demandes que rebem de tots els professionals d'arreu del territori. I amb tot això doncs, també passen altres coses en altres nivells, a nivell social, a nivell polític, i és que el març del 2021 s'aprova la llei de l'eutanàsia, que ha d'entrar en vigor 3 mesos més tard, un reclam que feia molt temps que la societat doncs, hi estava. No? Llavors cal fer un pla de cures que contempli i que tingui en compte no només la persona des del moment que fa la petició, sinó també de les que l'acompanyaran en aquest procés, durant, des de que fa la petició, durant i després.
i també de facilitar una eina als professionals per tal de poder-ho dur a terme. Dir-vos que, per dos motius, aquest no va ser un pla de cures més, sinó primer per la transcendència de la decisió que pren la persona i l'impacte que té emocional, físic, espiritual, no només per la persona que pren la decisió, sinó també per les persones que l'acompanyaran i per als mateixos professionals. I, per altra banda, és el primer pla de cures que s'ha fet conjuntament amb les infermeres de l'hospital. I tot i ser un pla de cures difícil i complex, el fet de poder-ho fer juntes, de compartir-ho i de seguida ens vam complimentar, doncs va ser fàcil fer-lo i, bueno, i aquí el tenim. I tot i que sembla que ja hem arribat o que estem tocant ja al final de la pandèmia, no hem aterrat encara i, com el panell, no? Que hem de seguir, ens hem sobreposat a unes situacions complicades, però ens n'hem sortit i ara doncs, hem d'estar amatents, no? A totes les noves necessitats que puguin sorgir per tal de donar-hi resposta. I aquí estem, no? Aportant evidència, aportant coneixement, facilitant eines en els professionals per la seva praxis del dia a dia i que tot això reverteixi i garanteixi en equitat, seguretat i qualitat en les persones a les que atenem, que en definitiva és a qui ens devem i és la nostra raó de ser com a professionals.